Un total d'11.930 persones han estat cridades a votar a Arenys de Mar en una jornada electoral que ha transcorregut sense cap incidència. Un cop fet l'escrutini de les 20 meses electorals, repartides entre els 4 col·legis situats a l'edifici Calissai, l'Ajuntament, la Biblioteca i l'Espai Jove, hem obtingut que han estat un total de 7.722 les persones que han votat, un 64,69%, una xifra que ha augmentat respecte als comicis anteriors, on es va comptar amb una participació del 58,39%. Junts per Arenys, encapçalat per Estanis Forç, ha estat el partit guanyador de les eleccions a Arenys de Mar amb un total de 2.301 vots i 6 regidors, 400 vots més que els anteriors comicis. Jo em veig com un, com a partit guanyador. Jo, escolti, fa 4 anys estàvem aquí amb 400 vots menys i encantats de la vida de tenir 6 regidors. Per tant, les coses quan es veuen tan fàcils amb 6 regidors, no saps mai els pactes que es poden fer. Per tant, hem d'iniciar converses amb els que ens vulguin escoltar i hem de fer el millor pacte per Arenys. Per fer fora la llista més votada han de ser-hi 9 i per tant 9 s'han de veure com es fa. Per tant, hem de parlar entre tots, a veure com ho fem. Però en principi jo crec que tenim les nostres coses a dir com a partit guanyador, amb 6 regidors. Seguit de ben a prop per Esquerra Republicana, amb Annabel Moreno al capdavant, amb un total de 2.023 vots i 6 regidors, 827 vots més que en les anteriors eleccions municipals, passant de 4 a 6 regidors. Doncs la veritat, com heu pogut veure, estem molt contents. Per nosaltres això és una demostració de que la gent ha valorat la nostra feina al llarg d'aquests 3 anys i, per tant, és el que volíem. Volíem pujar en vots, volíem ser la força més votada, no ho hem estat, però per molt pocs vots i, per tant, estem orgullosíssims, molt satisfets i volem donar les gràcies a tothom que ha confiat en nosaltres. Estem molt i molt contents d'haver aconseguit aquest 6è regidor. Per nosaltres, per suposat, ja ho vam dir també el dia del debat electoral, que els nostres socis preferents serien la CUP i Comuns i, per tant, s'ha complert el nostre desig. Sumem tots tres partits nou regidors, que és la majoria absoluta per poder governar i, per tant, esperem que així sigui. Per altra banda, la CUP, encapçalada per Ona Curto, amb 916 vots, un 11,92%, manté els dos regidors actuals, convertint-se en la tercera força política al poble. De moment bé, estem contentes. Bé, però igualment les esquerres han pujat. Jo crec que nosaltres estem tranquil·les, hem consolidat aquests dos, hem vist que la comarca també molts es mantenien, per tant, la CUP es manté aquí, crec que hi ha un vot d'esquerres, que el percentatge ha baixat, bueno, doncs potser també cal seguir treballant, sí que farem aquesta autocrítica, ara mateix així en fred o en calent, no sé, no? Ara mateix nosaltres estem bé, estem tranquil·les, mira, dos, és fantàstic i ens permetrà seguir fent molta feina i ens alegrem moltíssim que les esquerres Arenys de Mar doncs tinguin aquest impuls. De vegades, i si cal, ho repetim, però no, nosaltres allà on sigui el PSC no ens hi veurem. El PSC de Jordi Muñiz segueix mantenint dos regidors amb 801 vots, un 10,24%. És important que continuem mantenint aquests dos regidors. Sempre he dit que el primer objectiu que teníem era fer-me conèixer com a nou cap de socialistes aquí a Arenys de Mar i el segon objectiu que teníem era que coneguessin el nostre projecte i que és el que hem fet durant aquests anys a l'Ajuntament. Jo crec que aquests dos objectius, que eren els principals per nosaltres, els hem obtingut. Nosaltres ara mateix som l'únic partit de l'Ajuntament que seria no independentista i crec que doncs, bueno, amb això ens voldrem fer valer, està clar. Qui també ha mantingut el nombre de regidors ha estat Arenys en Comú, amb Josep Antoni López al capdavant. Amb un regidor, un total de 640 vots, un 8,33%. Ha augmentat el número de vots respecte de les últimes eleccions. Volem donar les gràcies a tota aquesta gent que ens ha confiat en nosaltres, que també destaquem el fet de que hi ha una majoria d'esquerres a Arenys i jo penso que podrem treballar en aquest sentit. No hi ha res parlat en quant a pactes i tal, però serà feina per fer els propers dies. I nosaltres, clar que ens agradaria tenir un segon regidor, però de tota manera valorem el fet de que continuem estant a dintre de l'Ajuntament, que hi ha aquesta majoria d'esquerres i que també hem augmentat el número de vots.
Tres són els partits que s'han quedat fora de l'Ajuntament d'Arenys de Mar sense arribar al 5% de vots que servirien per aconseguir la representació. El PP, encapçalat per Juanjo Almansa, ha aconseguit 360 vots, que representa un 4,68%. No, és un resultat dolent, no ens hem d'enganyar, és un resultat dolent i, per tant, pessimistes en aquest sentit i una mica desmoralitzats per treure aquest mal resultat. Bueno, ens sorprèn una miqueta. Nosaltres a l'1 l'esperàvem treure segur. Segur l'1 consolidat. I estàvem entre 1 i mig i 2. Al final, l'Arenys de Mar aposta per dues forces, és a dir, es bipolaritza una mica el vot entre Junts per Arenys i Esquerra, i el tema dels pactes, no? A veure qui sumarà 9 i amb quines forces sumaran els dos partits si ho poden aconseguir. Per altra banda, Ciutadans, amb Raül Revilla al capdavant, ha obtingut 312 vots, un 4,06%. Home, primer de tot, doncs, sí que és cert que els números ara mateix no són els que volíem. Felicitar els que sí que els han tret bé, això és el primer de tot, i agrair els votants que sí que hem tingut. Sí que és cert que són resultats una miqueta decepcionats des del nostre punt de vista. Bueno, era una miqueta l'esperat, llavors no n'hi ha gaire sorpreses. Els resultats em semblen molt bé perquè és el que la gent del poble vol. Llavors no puc valorar més que positivament el que s'està, malauradament per nosaltres, però el que està passant és el reflex de la gent, per tant ho valoro positiu. Finalment, l'última força ha estat Primàries Arenys, amb Agustí Massuet com a cap de llista, amb 261 vots, un 3,40%. No hem sabut transmetre, no hem sabut explicar el que era el projecte de Primàries i bueno, doncs haurem de tornar a plantejar-nos-ho. Partíem de zero, Primàries és un projecte totalment nou i no ha quallat. Jo ara estava en contacte amb els companys de les altres poblacions, a Canet, bueno, de fet, ningú, zero, Arenys de Munt també, Mataró també. Realment, Primàries ens ha anat molt malament i ens ho haurem de plantejar, a veure si doncs, és el que la ciutadania vol o necessita. Nosaltres creiem que sí, però de moment doncs, no hem tingut cap suport. A partir d'ara i fins al 15 de juny s'obre el procés per constituir el nou ajuntament, amb diferents escenaris possibles al davant.